Hola a tots, bon dia, bona tarda, bona nit. I avui ens tornem a trobar en aquest 8è episodi, en el qual ja estem tu i jo sols, no tenim convidats d'honor com ens hem mal acostumat. I què volem repassar avui, Adrià Garriga? Avui, Estrella Verde, Això, ololololo. No, sí, avui farem una mica les lligues. No estan totes finiquitades, però sí que en la seva majoria s'han acabat i hi ha alguna que també no acaba que hi ha alguna jornada però ja se sap el campió i en algun cas puntual veurem com estan, que encara queda alguna cosa per resoldre. Però aquí estem per comentar les lligues avui i, i encara ens quedarà pendent abans d'acabar, que encara quedaven alguns... S'ha anat allargant la temporada, sí, vull sí, dir que sí. encara farem algun més de tornejos i també ens queden totes les copes. Sí, encara no és l'especial final de temporada, diguem. Així que, doncs podem anar donant pas a mirar les lligues. Vaig a compartir la pantalla. Som-hi. Bueno, tenim totes les lligues ja, quedava una pendent i ara ja tenim tots els clubs que tenen la lliga pujada. Vull dir que això també és d'agrair perquè ara ho podrem anar veient tot club per club i comencem... Comencem aquí amb la Lliga de Reus, que és una de les lligues que s'ha fet tot l'any, que hi ha clubs que fan lligues d'obertura i lligues de cloenda, i aquest club és un dels que fa lliga tot l'any, que bé, a vegades és potser una de... que et costa més guanyar, hi ha més... es nota més la regularitat i també té la seva gran part de prestigi, òbviament, guanyar Sí, aquesta gran lliga. al final les lligues és... bueno, sí que és veritat que un gran torneig saps que hi ha els millors de Catalunya normalment, de tots els clubs, però la Lliga és l'únic torneig a dia d'avui que t'ofereix aquest prestigi de has set el més constant durant la temporada i has estat picant pedra setmana rere setmana, no? Llavors, bueno, en cada club hi ha grans jugadors i guanyar una lliga a qualsevol lloc és algo relativament complicat i que s'ha de posar en molt valor. I tant, per això pel Botó d'Or també et donen bastants punts. La lliga és el que et dona principalment els punts per aconseguir els punts d'or per Sí, estar millor classificat a final de temporada. I en aquesta lliga hi ha un clar dominador durant tot l'any que en algun moment potser va tenir un... Va començar la primera volta tot guanyat, l'Ajax de Reus, va guanyar tot, llavors va patar, crec que va ser amb el Rocatenc, va perdre amb el Torelló i algun altre punt també es va deixar. I allà semblava que es podia competir la Lliga, tant el Reus Deportiu com el Torelló, però al final va seguir apretant, no va perdre cap més punts i l'ha guanyat sobrada, al final. no res, sí, 8 punts perduts, bueno, li queda un partit per jugar, Sí, però bueno, sí, campió absolut aquesta temporada, l'Àjax, el Joan Canela, un dominador aplastant a Reus i mira que és això, ha tingut rivals de gran categoria que hem vist que en tornejos, sobretot també a circuit català, Torelló, Reus, són gent que han anat venint i fan un gran paper sempre. i tant, i tant. Crec que repeteix títol i el segueixen, això que diu el que li deia, Reus Deportiu Torelló en el top 3. Llavors, un clàssic de Reus com el Rocatenc, en la quarta posició, igual que el Quatons, cinquè. I bé, llavors ens trobem també el Borussia Dortmund, que també és dels que potser es mou més en els circuits en els torneigs de circuit català i altres circuits. I al mig de taula trobem el mític de les lligues Barça de Reus, el Cèsar Parisi. Doncs sí, jo crec que, bueno, una classificació que fa bastanta justícia. Sí. Potser l'únic que ha sorprès tota la temporada és aquest domini absolut de l'Ajax, però la resta jo crec que més o menys es va reflectint una mica la posició natural que hauria d'estar, sense masses sorpreses. Sí, sí, sí. I bueno, també per aclarir, sembla que el Torelló encara està en 26 partits, vull dir que sembla que si fa una mica la feina en Ah, aquests dos sí, que li queden, és veritat. podrà acabar d'esgarrapar-li la segona posició en l'Arnau, al Reus. Sí, que l'altre dia en un dinar post-torneig comentava que li feia il·lusió a la segona posició, que era la millor posició que havia fet mai en una lliga, així que a veure com acabarà això. Sí, no I bé, sé, si si seguim a la vols part... mirar a baix per saber quin partit li queda Això, al sí, i Torelló, tant. així, aviam, així estem al cas. Al Sí, que Torelló li queda... mira, partit familiar, aquí Ostres, tongo, a l'última jornada.
Aquí a veure què passarà. Però li falta un altre també, no? Sí, l'altre deu ser... No, A no... veure, més amunt. Aquí no. Aquí, Göteborg. Bueno, mitja taula Mitja taula que es pot s'han de complicar, sí, guanyar. sí. Molt bé. Molt bé, doncs aquí encara està mig oberta aquestes primeres posicions. I així, aquesta ha estat la Lliga de Reus, una lliga que començava en una primera volta lliure, format lliure fins a 45 centímetres, i de segona baixava una mica als 3,5 clavats. Sí, potser també, no sé, però en el fet de fer 3,5, els que estan més oberts ja a participar en tornejos, Torelló, Reus, han fet una mica han tret al cap una mica més i aquesta segona volta potser han estat més còmodes que el típic format de Reus, que sabem que les velles glòries tenen un gran nivell allà. Sí, sí, i tant, i tant, i tant. I també a destacar aquesta tretzena posició del Manchester City, que veig que té encara 4 partits endarrerits, que si els guanya es podria col·locar per la novena o desena posició, que bé, està pujant a nivell Sí, sí, l'Àlex sí, Blanc. està tot just. Si està només a 3 puntets del top 10, vull dir que, aviam, molt bé, molt bé. Doncs bé, pugem i trobem la lliga de Horta, del Foment Hortenc, la qual també tenim un bon dominador fa unes quantes temporades, Sí, jo crec, sí, que un és total de 12 participants aquesta temporada. Ja veurem, quan comentem la Copa, que han pogut animar més gent i a la Copa hi ha participat bastanta gent. Però a la Lliga des d'inici d'any, també durant tot l'any, han set aquests 12, per tant un total de 22 jornades. Sí. I, bueno, si vols que et sorprèn alguna cosa... Bueno, primer destacar, òbviament, el lideratge de l'Edu, l'Hortera, perquè cap derrota en tota la Lliga. I segon, doncs, el Xoros Angélicos, que és potser dels dos que es mouen més en els tornejos de circuit català, i ja ho comentàvem al principi de l'episodi que vam fer de les lligues. A cada lliga es nota també, en general, quins jugadors juguen més o poden tenir més disponibilitat i fan més partits. Al final això és el que et fa agafar més nivell i es demostra en els resultats finals. Sí, des d'aquí, òbviament, felicitar l'Edu, que és el clar dominador d'Horta. Crec que de moment, des de que s'ha renovat Horta, no ha cedit cap lliga, ha estat allà any rere any i s'emporta una lliga més. I a mi també em sorprèn molt aquesta tercera posició de l'Arti, Sí, és perquè, veritat. bueno, el recordem que havia participat, jo crec, un any, crec que va venir un any al Catalunya, diria segona, i la veritat que li costava sumar punts Sí, sí. i, ostres, fins a 10 victòries, 4 empats, només 5 derrotes, tenint en compte que per sobre té el Xoros i l'Hortera, que ja anar i tornada ja són 4 partits, vull dir que quasi no s'ha deixat cap derrota, És veritat. molt Sí, sí, poques, sí. vull dir, m'ha És veritat, sorprès també és bastant. un jugador que vam tenir Palau en una temporada o dues també i sí, sí, tens raó que aquesta tercera plaça és de molt mèrit, de molt mèrit. Sí, sí. També tenim una cara bastant coneguda del Catalunya i d'altres clubs, que és el Flamengo, a la sisena plaça, que aquest any s'ha passat a jugar a Horta, i doncs aquí està, a la mitja taula una mica. En algun moment de la Lliga ha estat també en la quarta, tercera, però ara mateix està a la sisena, i bé, Sí, però està bueno, molt és que apretat tot, eh? Des de la sí, hi ha tercera salts fins... importants. Sí, De l'Edu al Xoros ja hi ha una diferència i del Xoros a la resta també. sí, Però llavors, des de l'Arti fins al Zumbat, sí. tenim 3 punts de diferència, del tercer Entre al el... setè. Això és, sí, sí. I veiem que quasi estan tots jugats. Només li falta un partit al 30G, un parell a l'Inter Mariner, i a l'Arti sí que és el que n'hi falten 3, que ho tindria a priori més assequible a defensar la tercera Sí, posició. sí, sí. No arribaria a la segona, però la tercera està bastant assentat, en general. I veiem que I el 30G diria que és el noi, el sí, noiet, sí, el el més Garau, no? jovenet, la El promesa, més... Sí, sí, ja fent tot un top 5 i l'assegura perquè és veritat. li queda un partit, o el podria superar Podria encara superar el i tot, sí. Pirpen, però sembla ja que s'assegura una mica el top 5. Vull dir que Sí, sí, i tant.
felicitats al Guerau també, que el vam veure fa poc a l'Olímpic Botó i està bé veure com pugen aquests nanos. Sí, sí, va rascar un títol també, així que molt bé, molt bé. I no sabem si al final de la Lliga faran una celebració com saben fer-ho ells, així que ja ens ho faran saber, això. Molt Sí, bé. La següent lliga seria la segona divisió de la Lliga del Club de sí. Catalunya Futbol Botons. Aquí sí que era la més avançada, la que es va acabar abans i la que pràcticament vam poder Quasi vam parlar-ne dir-ho tot, bastant, sí. però encara quedava per definir el campió de la Premier i els play-offs i alguna coseta. Per tant, repassarem sobretot una mica la vista final i sobretot com van anar aquests play-offs també. Sí, en general quedava això, líder el David Ribot, a l'Almíbar, que torna a primera i segur que donarà lluita perquè bueno, és un dels grans històrics d'aquest esport. I pujava també amb ell a l'Alcatraz en el seu retorn. Dos retornats i dos directe cap a primera, Sí, ràpidament. dos que asseguren uns reforços de gran nivell a primera per la següent temporada i, i llavors entraven en aquesta temporada en el play-off. Hi havia primer una primera fase, del tercer al sisè classificaven i feien entre ells una primera eliminatòria. Era el tercer contra el sisè, que era Dream Team contra Busfal, i el quart contra el cinquè, Penyarol contra Sant Paulí. I, graciosament, els dos de sota, el Sí, Claudi i el Jan, el Sant Paulí i és el veritat. Busfal, aconseguien passar aquesta primera i queien contra dos més clàssics, com el Juanjo i el Juanpa, el nou Presi. I aquests dos guanyadors, el Claudi i el Jan, són els que després s'havien d'enfrontar amb els del playoff de primera, que després quan ho mirem ho podem recuperar. Sí, ja ho recuperarem, perquè hi va haver una de les grans sorpreses del finals de temporada aquí. Sorpreses positives per una banda i per l'altra, doncs bé, a vegades és el que passa. I doncs per sota veiem sobretot a l'Hortera, que va estar molt a prop de quedar dins del playoff, Sí, la amb veritat que 34 per punts. mi, o sigui, no és que se'm faci estrany veure aquí perquè veig els noms que té per sobre i ho entenc, però sí que és veritat que, com a tal, dir que quedarà setè fora dels 6 primers, un play-off a l'Edu, que és just el que dèiem, no? Campió absolut d'Horta, que realment té un nivell bastant bo, bueno, diu bastant primer de la segona divisió de la Premier, Sí, que tela, i també, bueno, que l'Edu potser al Catalunya li acaba de costar sí, a sí, les sí, últimes sí. temporades acabar de fer una temporada bona que el pugui projectar a primera o, si més no, això, no? A Lluitar lluitar pels per algun playoffs, sí. play-off, sí. Sí, sí, sí. A veure l'any que ve perquè també es presenta forta la Lliga Segona de Premier, però segur que estarà allà, Sí, com ha i el estat els últims Ceferino anys. també, que està pujant a un gran Sí, nivell i és probable que la següent temporada estigui lluitant per entrar. I a la resta sí que, bueno, l'Urals també té bastant bon nivell mm. i la resta juguen bé, però jo crec que no els hi dona encara Sí, per uns play-offs. haurien de tenir una temporada molt bona i encadenar molts Sí, bons partits per lluitar a la cinquena, sisena plaça, allà, a veure. Passem a la divisió d'honor d'aquest club, que és la Lliga Premier, sí, la qual doncs, ja tenim definit que ja fa uns episodis que n'estem parlant i que ja se sap en general a tot el món botonaire, però campió Estrella Verde, sí, campió Carles Camacho en la seva temporada de retir. totalment. Vam tenir fins i tot vam poder parlar amb ell el dia del Campionat de Catalunya, un mini episodi, i, i res, la veritat que és una de les lligues dels últims anys i de tots els clubs que jo crec que ha mogut això més ressò i a més gent perquè a tothom li ha fet il·lusió, no? Que al final és Sí, una persona entranyable, molt estimada per tothom i que no tenia cap Premier havent-la jugat tota la vida, quasi. sí, sí, sí. Llavors, a més, un jugador de gran nivell, no és només un jugador que hagi estat allà sempre, sinó que ha estat allà amb un gran No, nivell no, sempre. sí,
Tenia diverses segones posicions, terceres, però mai se li havia acabat de donar. I en aquesta lliga, bé en principi, se li va anar posant bé, no perdia punts, no perdia punts, i va acabar sent una de les més competides, tant de la temporada com de tota la història de les Premiers, perquè a un punt es va quedar, et vas quedar tu mateix, a l'última jornada que us estava jugant, tu amb el CSI, ell amb el... Sí, No recordo quin partit jugava, però estava molt competit. sí, al final portava... Les últimes 3 temporades van ser 2 pel Batman i la última per mi, i bueno, vam ser els 2 principals competidors fins al final, i sí que és veritat que jo, per exemple, va ser de les 5 derrotes, 4 van venir en els primers 5 partits de la Lliga. Ah, sí, Llavors, és veritat, és és això que veritat. dèiem, el complicat que és una Lliga, que al final dels següents 20 partits només n'he empatat 2 i n'he perdut un. Però clar, Buah, al buah. final has de ser regular tot Clar, l'any, clar, clar. tant al mig de l'hivern quan fa fred, com al maig jugant els últims partits que ja fa calor, com quan tens un mal dia, un bon dia, el que sigui, no? Sí, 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 totalment. Totalment, i això ens ho comentava també el Tocornal a l'altre episodi, que si no ho heu vist, el Manel Rabanal, a l'últim episodi, podeu passar-ho a veure, que està molt bé la conversa que vam tenir. I doncs veient més cap a la posició tercera i quarta tenim dos Baps, el Batman, que ja sap el que és guanyar una Premier, i en aquí va estar una mica més lluny, no, li va faltar alguns punts, alguna derrota de més va tenir. I després el Vitamènia, que ens comentava a mi l'altre dia de Lliga que la temporada passada va acabar més cremat, una mica que no es sentia bé amb el joc i això, va fer un canvi de tirador aquesta temporada i es veu que li ha anat tot bastant millor, tant a la Lliga de Palau i aquí a la Lliga de Premier, que una quarta posició per sota de 3 campions de la Premier no està gens malament. No, no, totalment. I llavors ja trobem el Chondos, que és un dels que mai falla a la cita, i Sí, mira que faltant 2 o 3 jornades, me'n recordo, per acabar, que portar no sé quants partits sense guanyar i anava cap a 9è o així. I allò que el veies en hores baixes, però tot i així, sempre està allà. sempre acaba estant Sí, allà sí. i el trobem tancant aquest top 5, i llavors aquí ja ve un seguit de patacades que, bueno, la Rai sí que es va quedar finalment aquest top 6 una mica més distanciat, però és Sí, que a sí. falta de 3 jornades recordo que podies això, passar del top 5 Mm. al descens, no? Estava molt apretat tot, sí, sí, estava des de la... Sí, sí, molt. Sí Tots que és aquests veritat, estan molt apretats. sí que és veritat que les 2 últimes posicions es van definir una mica més abans, el Rapuco perquè no va poder fer la segona volta, que esperem veure'l de nou en Sí, tornejos i per aquí jugant. I l'Immortales, que després de fer una gran temporada la temporada passada, perquè la temporada passada es va fer una volta tothom i es van fer sí, 3 divisions. I així és. l'Immortales va fer una gran primera volta que el va propulsar entre les primeres posicions de primera divisió, Sí, vull dir. sí, sí, bastantes setmanes va estar per allà. I en aquí potser es va despenjar una mica força aviat, no va poder guanyar, aconseguir partits, puntuar, i es va acabar despenjant en la segona plaça de descens directe i no va poder acabar sortint. Llavors també l'Sporting una mica més tard, però sí que també es va quedar al final que no va tenir moltes grans oportunitats de sortir, havia de guanyar bastants partits seguits, i la que sí que està més competida és la que es veu ja amb el CSI, que és la segona plaça de promoció de descens, la qual va quedar empatat amb els Mercenaris i estan re a 4 punts de fins i tot la setena plaça, setena, vuitena, novena, i llavors ja estan els Mercenaris i el CSI. Sí, de fet, l'última jornada, per una banda hi havia CSI Calaiaia i llavors hi havia un Mercenaris a Rai i una Estrella Verda Immortales. I es definia tot, no? L'Estrella Verde va vèncer bé, al final era local, va fer un 5-1 al Norbert per tancar la Lliga i proclamar-se campió. I en aquest cas jo també vaig fer la feina i, i vaig guanyar en el camp del CSI i això va fer que amb el Mercenaris, que va fer un empat, li fos suficient Sí. per rascar just això. Sí.
Sí, sí, i també destacar abans de comentar el descens, a la promoció vull dir, a la setena posició, just a mitja taula de l'Osasuna, que és un equip que, un jugador que va estar molts anys amb la promoció, que no acabava de pujar, que no podia acabar, no se li donava, i al final, des de que ha pujat, no ha tingut quasi molt perill de tornar a baixar, des de que fa, no sé, unes 3 o 4 temporades que va pujar a primera, i està ben mantingut i amb gran nivell. Sí, i és d'aquells jocs potser més curiosos que, no sé, jo noto a vegades que notes que no et fa molt mal, però alhora és incòmode sempre per tothom i sempre acaba traient punts a tot arreu. Vull dir Sí, que ja, realment sí, sí, sí. sí que és un bon joc, però és com que a vegades, com, com que és també aquest fet molt tranquil i tal, Sí. en el moment vas fent tal fins que llavors arriba la segona part i de cop se't cau tot a sobre perquè veus que no saps per on tirar. Són partits estranys. Sí, sí, jo tinc curiositat perquè mai he jugat amb ell i ja tinc ganes, però no sé com podré fer-ho. I doncs podem enllaçar-ho amb la promoció, la qual l'Sporting, siguent l'última plaça de la promoció de primera, jugava amb el de sobre de l'eliminatòria prèvia entre els de segona, que era En aquest cas era el... el sisè, que era Ah, el no, era el Jan, sisè, clar, sí, era perquè el Jan. Sí, sí, sí. en teoria, si Era el s'hagués tercer, complet sí, tot, hagués sigut el tercer, que era el sí, Dream Team, però al perdre amb el Jan, el això. Busfel va jugar amb el Busfel. I bueno, segons el que va dir el propi Sporting, va treure un gran nivell, com ja també hem vist en els últims tornejos, el Sí, Busfel sí, al sí. Jan, i serà nou jugador de primera divisió l'any que ve. Per mi, la gran novetat de primera, sobretot, i sobretot molt important per ell perquè bueno, està en una projecció Quasi enorme, agressiu. Uh, exageradament exponencial. exponencial, això, Això exponencial. és. Per tant, el tindrem que una bona temporada de Premier ja el pot acabar de fer el salt final, jo Sí, crec. sí. Molta curiositat per com anirà la temporada aquella. Ja tinc ganes i tot. I l'altra eliminatòria de promoció va ser CSI contra Sant Pauli, Correcte. en I en la aquest qual cas, va sí, defensar la posició. va defensar CSI una gran joc ofensiu i quan les coses li van de cara i quan està fi, doncs jo crec que és dels més perillosos, no hi ha res a fer. Sí que és Mhm. veritat que en una Premier tan exigent a vegades et requereix tenir més recursos que no només tenir el dia ofensiu, no? Sí, sí, Llavors, sí. és una mica capaç de lo millor i del pitjor i per això a vegades li ha costat sumar punts suficients com per salvar-se, però en una promoció que ell dia estava bé i també el Claudi va tenir poc a fer. Sí, a mi no he jugat molt amb ell, però em recorda una mica, depèn de com, a l'estil del del Citroën, de gran ofensiu, molt ofensiu, Sí, eh, també molta bona defensa, però però encara cuidado. més passional i Més, goig el Vale, CSI, vale. sí. El Citro al final, ho comentarem després també a Osona, però també el jugar a Palau aquests bastants últims anys Sí, li ha donat sobretot un temple, no? més temple, la veritat. I comença... Bueno, jo ojalà veure-l'eh al Citro en tornejos perquè és un d'aquells jugadors Sí, sí, que sí. té un nivell increïble. Però bueno, I de si moment repassem ens haurem l'Elo, de conformar. Sí, sí, està allà està. top 11, top 12 o top 10, no me'n recordo, Sí, però sí, està per allà. correcte. I ha estat jugant al BAP i a Osona. No, vull dir que no és allò que algú pugui dir-li no, és que Sí, estàs no. allà tancat al Delta de l'Ebre jugant amb el teu cosí i ja està, i vas pujant de 1 en 1. No, no. No, no, sí, tant i tant. Doncs bé, aquí tenim la Lliga Obertura d'Osona, que ja vam mirar-la, i ara doncs passem a la Lliga de Baix Llobregat, Sí, la qual són 16 jugadors, i tenim aquí pocs partits jugats, no sé, crec sí, que encara està en procés. sí que és Llavors, veritat que durant la primera fase crec que encara no tenien un lloc, llavors ja sí, van trobar un lloc els divendres per començar a jugar i ficar-hi els camps, i llavors també va haver-hi una mica aquesta recuperació de gent de Sant Just, sí, una mica de moment queden en aquest globus dins del Baix Llobregat,
també per tema espai i facilitat, així que van començar la Lliga, per dir-ho així, bastant tard, i entenc que serà una volta, i no tothom podrà acabar, però sí que és veritat que les posicions davanteres entenc que sí que ara miraran d'acabar de fer els partits, però bueno, no sorprèn gaire, en teoria hauria d'estar entre els dos grans del Baix Llobregat que no han perdut cap punt, que són Efectivament. l'Spartacus i el Titans, i jo crec que s'ho ells dos, tot i que veiem grans noms amb l'Adam Corral, que si jugués té un gran joc, gran potencial, el Jan Busquets mateix que dèiem, el Bus Falkland, que el teníem pujant a Premier aquí, bueno, tot just ha fet 2 partidets i potser fins i tot entre els de dalt, vull dir que no, pot ser que sí. no és molt representatiu. Tenim el Fer, el Leeds, també amb 4 partits guanyats a la 4a posició, el Joel Peralta, que també venia i era el jugador revelació de la Copa Somesport, el germà del Titans, el José Orozco, sí, Juan Carlos... de Flepper, i no, hi ha diferents noms que veiem a tornejos i que hem anat veient que s'han tornat a reincorporar i és molt bo que ja tinguin un espai per poder fer la Lliga, i més que res, potser no tant per aquesta, sinó per la temporada següent, és molt bona notícia per poder ja començar-la un cop al setembre. Al final és això, els ha agafat una mica així aquest any i jo crec que l'important serà aviam si poden començar amb una mica embranzida i mantenint... No cal al final un nombre, però encara que sigui una mica més petit, que puguin tenir un ritme més o menys amb una freqüència, no? Doncs bé, aquesta és la Lliga de Baix Llobregat, que ja... Potser en els següents episodis, si l'avancen més, podrem comentar-la, però ja veurem. No sé si té un gran efecte això, però el Titans, que és dels jugadors que més sorprèn perquè no jugava a lligues de normal, perquè el Baix Llobregat quasi no feien lliga fins ara, i sempre, quan jugava, tenia un gran nivell, mantenia un gran nivell sempre. Bueno, doncs ara, des de que han recuperat la lliga, s'ha plantat a 2 finals. És veritat, ara, això. aquest final de temporada, vull dir que sempre ho diem, que és molt important tenir una lliga i que la gent no es preocupi, perquè a vegades la gent diu no cal anar sempre a una lliga concreta o una altra. Al final, cada club ara mateix té bons jugadors i una lliga durant tota una temporada, els jugadors més nous també prenen molt ràpid i al final és més el ritme. I mentre tinguis una mica de nivells variats, que tot arreu jo crec que ara hi ha gent bona, és l'important. Home, jo cada lliga que estem repassant, mínim hi ha un dominador o diferents patums dels tornejos, a totes hi ha... El talent està repartit, diguem. Sí. Doncs anem a la lliga del de Barcelona, del Club de Futbol Botons de Barcelona, en la qual també hi ha el mateix líder que la lliga d'abans que hem vist, que és l'Spartacus, el Carles Garcia. I en aquest, doncs, aquí també veiem una dominació com... Bueno, potser de la més gran que hem vist fins ara, no? En els tornejos, perquè... No sé si matemàticament és campió, diria que encara no, però bueno... Sí, puc mirar les jornades que s'han de jugar, que són 34. Virtualment sí que pràcticament... Virtualment sí, és possible, perquè no ha perdut cap partit. Sí. Sense cap derrota, només un empat, així que una vegada més. Crec que algun cop feia el posto típic de dir jo és que guanyo i a més no em deixo cap punt. Això. Que sempre tenia l'obsessió aquesta de dir vale, jo faig les lligues perfectes, en aquest cas, 2 puntets perduts, tot i així, òbviament, clar dominador a l'Spartacus. I faig molts gols i tot, i la veritat és que sí, que ha fet molts gols. Però ja ens ho deia l'Immortales, que portava unes lligues sense perdre res, i aquesta lliga va ser un empat que no sé si... Em sembla que va ser amb el Poble Sec, però hauríem de revisar. I bé, doncs, segona i tercera plaça per a l'Immortales, que aquí doncs, està... 9 gols en contra, només. Aquí Això. Aquest mur, el mur que va haver de plantar la Premier l'ha fet servir també. Sí, és veritat. Però estan jugant-se encara aquesta segona i tercera plaça amb el Poble Sec, perquè estan a un punt, ja no poden arribar ni la primera ni la quarta posició cap dels dos, així que a veure com acabarà. És molt important també aquestes places a nivell Supercopa d'Or, perquè, com sabem, l'Spartacus és jugador del Baix Llobregat, llavors tot ballarà una mica
aquí com s'acabi de definir. Hi ha un campió que ja quan mirem per la Copa ja la van resoldre i tenim l'Immortales com a campió i és l'únic classificat de moment entre el Baix Llobregat i el Barcelona. L'Spartacus segur que es classificarà. La qüestió, falta saber una mica des d'on, perquè si guanya diversos tornejos, diverses lligues, alguna copa, llavors començarà a saltar algun segon, així que també és important que acabin de lluitar les lligues perquè una segona posició els pot donar aquest petit premi de la Supercopa d'Or. A sobre els punts que dona una mica més del Botó d'Or, dona això també, que és un gran plus. En la quarta posició hi ha el Mamut, que no sé qui és, sincerament, però veig que ha fet una gran bona lliga. Doncs no sé... estaria bé algun dia que es passés. Sí, que es donés a veure. I saps qui és? Et sorprendràs ara, Ui. És el nano, el Mir. Ah, hola. Increïble, com en Guerau. Molt bé. Pujant galons als seus clubs, i és increïble tenir un top, crec que era top 5 del 30G. Sí, no? Sí, top 5. I Mamut top 4, vull dir... Quines promeses. No, brutal. Molt bé. I de 18 aquí, que sí, es no, diu aquí ràpid. Més... Hi ha Ibiza, Spurs, que són gent que hem dit diverses vegades que compleixen uns mínims sempre a l'Spurs mateix, en els tornejos, veiem que té un nivell relativament bonet. I tant. No per guanyar títols, però sí per competir qualsevol partit. Sí. I també el Saet, el Norbert sènior, que també últimament està fent tornejos que fan una mica de por. Sí. I enveja també per l'edat que té. Llavors... Sí, que està ahí també competint-se les places amb el Mamut. L'Spurs també veiem que té només 20 partits jugats, llavors no sabem si podrà acabar, però també estarà, si no, perfectament pot estar al top 5, no? Sí, també veig posicions en punts molt propers, entre la novena, el Plaça de la Granada, llavors el Tarazona, l'Aior també amb 25, 22 punts al Tottenham. O sigui, estan així també bastant molt aquesta part mitjana-baixa de la taula, molt apretats. I jugadors que tampoc acostumem molt a veure en els tornejos, però bueno, que fan la seva lliga, tot i que al final hi ha a la 17a i 18a posició hi ha el Real Sociedad i l'Europa, que no han pogut jugar gaires partits. Imaginem que almenys el Real Sociedad, que és el que tenim més per mà, el Carles Girol estaria més amunt en les posicions. I ara ho he consultat perquè el Sant Andreu no em sonava de res i dic, aviam qui deu ser, i és el Joel Vilalta. Sí. A mi em sonava una mica el Sant Andreu el nom, crec. Llavors, el tenim també, això, va venir de no jugar a ser el revelació de la Copa Somesport i això ha fet que aquest final de temporada s'enganxi a les lligues de prop que li venen més bé, en aquest cas del Baix Llobregat i de Barcelona, i aquí deu haver fet una volta, perquè té 15 partits, deu haver fet la segona volta, i bueno, i veiem que ja va bé que vagi agafant ritme, i això són bones estratègies per començar la següent temporada ja amb avantatge. Així no vas de zero, saps? Molt bé, això està molt bé. I veient el precedent del Buffal, que la primera temporada ja pot pujar a la Premier, doncs aquests han de tenir els ulls fixats en aquests resultats. Sí. Doncs enhorabona als Spartacus per la seva lliga número 200, però bé, a veure si li van donant més guerra. 3.800.000. I anem a les lligues clausura d'Osona. Sí, aquí es veu ràpid perquè són 7 per divisió, estan repartides en 3 divisions, per tant un total de 21. I bueno, el fet de fer obertura i clausura, aquest format de fer divisions tan curtes, va semblar que aquest any es volia fer així per donar aquesta competitivitat més alta fins al final i que en un moment poguessis passar a jugar-te coses o si la palmaves 2 o 3 partits, te'n tornaves avall, no? Que és més emoció fins al final. Llavors, a tercera, el primer puja directe i els altres, i segon i tercer, van a play-offs. Per tant,
el David Serra, el bandera negra, que havia baixat una mica injustament perquè va quedar tercer per la cua de segona, però amb un seguit de play-offs va acabar baixant. I bueno, ha fet valdre que havia de tornar a segona i en aquest cas només s'ha deixat un partit. I el segon i tercera posició, que són pel 15 botons, que és el Lluc Tantinyà, que tindrà un play-off amb ara ho veurem, amb el penúltim, i el Metavo, que és el Jordi Domingo, que havia jugat en un passat i a través dels 30 anys el vam recuperar i ara ja torna a estar actiu i ha començat per aquesta tercera i ja quasi, jugant-s'ho amb un play-offs, fins i tot podria pujar a segona ja en el seu retorn. Molt bé, això, molt bé. Perquè el playoff com va? Aquí era... Aquesta vegada és directament el segon amb el penúltim i el tercer amb l'antepenúltim. I entre segona i primera també és el mateix? Sí. Ah, vale. O sigui, és una eliminatòria només. Sí. Vale. O sigui, pot ser que hi hagi només un canvi, un que canvia de divisió, o podria haver-n'hi 3. Clar, màxim. 1, 2 o 3, depenent de com vagin. Molt bé. Maco, això. Passem a segona. A segona, aquí tenim... De fet, aquesta clausura va ser una mica... Sembla que tot es va tornar a posar a lloc, perquè els que van pujar baixen i literalment els directes han set els mateixos al revés, perquè el Llop Botonaire, que és en Guim Pujol, que debutava aquest any al futbol botons amb 11 anys i va guanyar tercera de forma miraculosa. I ara, òbviament, a segona hi ha tot de gent que fa temps que juga, que ja sap què és el futbol botons i no podia sumar més que 2 empats i se'n tornarà a tercera, però bueno, amb una projecció increïble i amb una experiència agafada que tornarà a estar a les posicions de dalt de tercera. Té temps, diguem. Sí. I llavors, per les posicions de dalt, passava igual. Tenim el Lluc Gené, el Fuerza Amarilla, que no va fer la seva millor obertura i va caure en el descens directe, l'última posició. I a segona, complert. A més, té un partit per jugar, però ja no, encara que no el jugui, ja s'ha assegurat aquesta primera plaça. Perquè va haver-hi un derbi molt important entre pare i fill. Fuerza Amarilla i Botafogo, primera i segona plaça. Sí, perquè el primer derbi va ser l'Ignasi Gené, el pare, estava a tope i li va empatar. A priori, el Lluc, el fill, ja és favorit a dia d'avui en els duels, però li va empatar i la tornada va caure a favor crec que 5-1 o així, a favor del Lluc, i allà va definir l'enfrontament directe a favor seu, per això, tot i estar empatats, ja és jugador de primera un altre cop en Lluc. I l'Ignasi Gené, el Botafogo, i el Norab Hansprik, el Josep Serrate, es jugaran els play-offs d'ascens a primera, mentre que el Polaris, que és l'Aran, també un nano, i el Pere jugaran contra els que hem vist abans per veure qui es queda segona. I l'únic que està tranquil·let aquí, tranquil·let no, perquè va patir molt, és en Roma, que es queda en aquesta quarta posició. Mirant com es pleguen tant a dalt com a avall. Sí. Al final va tenir en Roma va acabar molt bé la temporada passada, tenir una gran temporada, i aquesta ha perdut molt ritme de tornejos i ho ha patit molt, el que dèiem. No ha pogut anar a cap torneig i a la Lliga, és un ritme més o menys suau. Llavors també li ha costat molt agafar ritme i ha hagut de patir fins al final perquè ha estat a punt d'estar en zona de descens. Doncs així queda la segona divisió, una mica això, tornant a posar a lloc el que havia passat a l'obertura. I anem a la gran, a la primera divisió, a la qual hi ha una mica de sorpreses, veiem aquí. Hi ha hagut un final de Lliga molt mogut. A diferència de l'Edu a Horta, aquí s'acaba el domini Calaiaia des d'aquesta època moderna de retorn. És la primera, no? La primera Lliga que no guanyo
i hi havia un play-off entre el primer i el segon, si és que el segon estava a 6 punts. Llavors, ens jugàvem una de les últimes jornades, ens jugàvem Citroën i Calaiaia a entrar, perquè en Ramon em va guanyar a mi a la tornada i això ja feia que ell ja es quedava en posició de play-off segur o primer o segon, i llavors quedava entre jo i el Citroën, teníem un partit per decidir qui guanyava, entrava al play-off contra en Ramon. I en aquest cas, tant a l'anada com la tornada, dos partits molt, molt sòlids del Josep Grau, Citroën, que no vaig tenir res a fer, la veritat. Ja no és ni mal partit meu, tampoc els millors dels partits, òbviament, però un partit decent, normal, però joc impecable del Josep Grau, Citroën, que és el que dèiem, si no està top 10, deu estar top 11-12 d'Elo. Sí, totalment. I la veritat és que li costa molt punxar, té un gran joc i ara, a part d'aquest espectacle ofensiu, és això que dèiem, ha posat molt ordre i sap molt bé també com jugar en els grans jugadors, a vegades sense anar, perquè hi ha molts partits que pot fer valdre el seu talent, però hi ha vegades que sap també com reconduir la situació i jugar partits dignes de finals, de tornejos o d'eliminatòries, com si fos una final. No sé, el seu nivell està augmentant molt, així de tant aquesta concentració i saber el que ha de fer en cada moment. I potser, veiem que l'únic és el que menys partits va perdre, només un, i potser el que va ser el que el va sentenciar una mica abans del Bacombà, que va ser el gran campió, va ser que crec que va empatar un partit o dos amb el Samba Sac a la quarta posició. Diria que els dos, sí. Els dos. Llavors, clar, hagués pogut posar-se primer amb avantatge amb el play-off, però al final el Bacom va s'ho emportar. I com va anar el play-off? Va ser un partit només que va caldre? Sí, podia arribar a dos partits, però el primer jugava de local el Ramon, que tenia l'avantatge, i ja va fer un 4-2. I es veu que a nivell de joc ho va fer tot, el Citro ho va fer tot per guanyar, però aquell dia no entraven, però que a nivell de joc va ser un espectacle i no va fer justícia i el resultat, i en Ramon va ser efectiu i potser havia guanyat alguna lliga així d'alguna època, segons registres no queda massa clar, jo crec que segur que té alguna lliga així més d'aquestes d'època baixa, però així d'aquestes que es pot dir lligues amb cara i ulls d'inici i fi, és la gran lliga d'en Ramon, la primera, també per trencar la meva ratxa, vull dir que increïble. Sí, aquí està. I també molt increïble la temporada del Citro, perquè a totes les competicions d'Osona, de copes i lligues, ha quedat segon. Va disputar el play-off contra mi a la Lliga d'Obertura, va fer la final contra mi a la Copa i ha fet el play-off de clausura contra el Bacombà i el Mundial, ha caigut a quarts contra mi, però vull dir, una temporada perfecta, quasi. Sí, molt bona. Només li ha faltat un títol, no? Almenys una de les finals o una de les segones posicions que siguin primeres, però encara li queda la Copa de Palau, que ja ho comentarem, la Copa Cluenda, que de moment està fent bastant mal. Ja està fent... segur que... A la Final Four ja hi és. I a la zona baixa ràpid, l'Aran Garriga, la gran jove estrella, que s'ha fet veure alguns tornejos, cada sotscampió a Catalunya tornava a segon, ara sí, a primera. Al final costa molt i per molt que tingui un joc espectacular també li falta anar agafant aquesta estratègia que es va agafant amb el temps i l'edat també, no? I l'altre jove, el Pau Serra, el Tiki-Taka, que se les haurà de disputar aquest diumenge 28 amb l'Ignasi Gené, el pare d'en Lluc, i el Dream Tintona, que és el pare de l'Aran, el Ferran, se les haurà de disputar amb el Josep Serrate. Vull dir, aquest diumenge tenim espectacle. A més, tenim les Final Fours del Mundial i els play-offs per tancar la temporada. Està maco i que quasi que haureu de vendre entrades, perquè és una bona jornada el que fareu. És matí i tarda i molt bé. A més, hi haurà presència
una mica de gent que se sent usonenca però és de fora, com el Claudi Això. i el Jordi Roca, perquè estan els dos classificats a la Final Four i ja els tindrem també. Res, Molt bé, seguim molt bé. ja, deixem I, Osona i i només ens ens queda queda una. el VAP. El VAP, que la cluenda, doncs, bueno, aquí tenim primer la classificació rara, que, la qual els jugadors que tenen el modilla, el hashtag, vol dir que són els de segona i els que no, els de primera. I doncs també era anada i tornada en partits interdivisió, amb un total de 28 jornades, és a dir, encara queden unes 5, 4, 5, 6 partits, depèn dels partits que portem jugats. I primerament veiem que tant el Jero com jo, que estem a la primera posició de primera, doncs estem mai ahir i tenim una jornada molt important que serà la última, la jornada 28 és entre els dos, nosaltres dos, i clar, bueno, tal com anem, ell té un partit endarrerit ara que si el guanya es fica a 2 punts, doncs estem allà. Sí, i Jo, no hi ha playoff, no? Aquí ja, no hi ha playoff aquí. ara? Vale, No, vale. aquesta temporada no n'hi ha ni la obertura ni el club, no tenim playoff perquè si no marxàvem molt Sí, al sí, sí. juliol. I doncs aquí jo he perdut 2 partits, ell n'ha perdut 2, ha empatat un i que Home, serà molt retat això. sí, al final és el que es porta dient els últims temps, que hi ha hagut a nivell de consistència i joc tres jugadors una mica despuntats, que sou vosaltres dos i jo, a nivell català, Sí. i bueno, és l'única lliga on coincidiu dos, perquè jo en aquest cas ja estic a Osona tranquil, per sort. A la Premier aquest any, l'altre any va jugar al Madrid, però aquest any també només Mhm. hi era jo. Llavors aquí, a més, és la vostra única lliga, llavors això, Sí, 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 bueno, sí. des de fora ja només de mirar es veu com super exigent i desgastant, no? A dir, ostres, que el mínim error l'altre ja està allà. Sí, sí, perquè, clar, quan hi havia la Premier, el Jero, sobretot, es va centrar molt avançant les jornades, va veure que estava primer, segon, i va donar molta importància a la Premier. I l'any passat ja, també, es va molt enfocar molt a jugar al VAP, la Cloenda, sobretot, i la va guanyar, la seva primera lliga de Palau. I en aquesta primera lliga també vam estar a l'obertura molt. Em semblava que era per mi, llavors vaig baixar una mica el nivell, ell va apropar-se, però al final me la vaig emportar jo, i ell va quedar segon. I ara estem un altre cop així. Primer, segon, jugant-nos-la. I en la tercera plaça, el Batman i el Vitamènia barallant-se, mirant-nos des d'allà, que estan bé, doncs mirant I al final és a això dos que diem, punts. costa i és quasi impossible per la resta seguir el vostre ritme, llavors es crea una segona batalla pel podi aquí bueno, i podem incloure també el Culés, Sí, el cul és que està fent una que lliga està molt bona. amb 22 punts perduts només i realment està juntament amb el Vitamenia i Batman a El cul nivell és. de punts Sí, perduts. sí, ell ho deia i veu que també està pujant molt d'elo per això i que està dient que està fent, crec que la millor lliga que ha fet mai, perquè sí que n'ha guanyat una o dues a segona, però clar, està a primera i competint així i podent, ara amb aquests partits endarrerits que té, arribar a la quarta posició, i que ja ho ha estat, ha estat en algunes jornades a la quarta, doncs per ell està Sí. bastant motivat i Bueno, content. realment pot arribar a tercera, perquè hi ha el Catalunya que no, que és de segona. Clar, és veritat, pot passar el Batman i sí, sí, estaria tercer, sí, Podria sí, i tant. arribar al top 3, que Se- realment ara mateix, veient el nivell de tu i el Madrid, és quasi com És que és el campionar, no? títol. Com el títol dels terrestres. Sí, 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 no, la veritat és que li està agradant molt com està jugant i com ho està rebent tot. Va perdut, tenia una ratxa de molts partits guanyats i es va perdre amb el Boca, però bé, bé, està jugant molt bé. I el Dinamo igual, que és un recent que Sí, acaba sí, de pujar totalment. de segona divisió i està fora de les places de promoció i de moment amb cert marge, perquè els que el segueixen és el Boca i el Llobe, que tenen encara més punts perduts que ell i I no aquí està en un lloc estable, però no està prou bé encara. n'hi ha un de directe, no? O dos? Aquí ja, sí, és veritat. Aquí, a primera baixa, un directe i hi ha dos que Ara fan promoció, mateix que està és el una... Baix Montseny. Sí, a més està agafant ja una mica de marge, ho té... No sé si ja no està dit tot, però jo crec que ho té Encara no, bastant... i hi ha un partit entre Baix Montseny i Espanyol que jugaran properament, no sé quan el jugaran, Ho té però molt complicat, però bueno. sí, no.
En general, ell ja va baixar segona amb la promoció de l'obertura i volia com un any a segona per tornar a agafar confiança i sap que el nivell de primera és molt, molt exigent. I va haver-hi una repromoció a l'haver de marxar al Citra de la Lliga i va pujar al València a segona divisió, es va quedar allà. Doncs va fer una repromoció entre el Catalunya i el Baix Montseny, que va guanyar el Baix Montseny i es va tornar a trobar a un cluent de primera divisió. I bé, ara està un altre cop amb la mentalitat de deixem una temporada a segona, tornem a agafar el joc i menys cada partit que sigui una mica menys exigent, perquè costa aguantar-se aquí. Sí, sí. I llavors les altres dues són dues, no? Les de Són dues. playoff. Les ocuparien de moment Espanyol i Jove, tot i que està allà el Boca també ficat en la Sí. lluita, i fins i tot potser el Dinamo, tot i que ja Sí. està una mica despuntat. El Si perd Dinamo, alguns punts, podria caure. sí, ho té una mica més ben encarat. I el Jove també sempre s'acaba salvant, però porta ja temporades patint en aquest format. No... Sí, portava unes temporades així que no acabava de... O sigui, mai ha caigut a la promoció, però sempre estava ballant en aquestes posicions. I la temporada passada, la Lliga Obertura va quedar quart, va ser una gran lliga, però bé, ara torna a estar així una mica competint i Sí, lluitant sí, en aquestes molt places, així exigent. que Llavors veiem a segona sí. un clar diferenciat que és el Catalunya, que si no canvia Aquest ja... res, Sí, no si sé no si ho és, matemàticament, però jo crec que no ho deu ser per res, per res. però ja quasi el podríem dir campió de segona. Sí. Una I lliga el molt Cata... similar a la del Boca d'obertura, molta Sí. dominació. I llavors ja hi ha una mica més d'empat. Sí que el València té algun partit més i el veiem ja amb 40 punts, però a nivell de punts perduts, 20-32, Sí. llavors hi ha Carreuenc i Garrigues, Sí. 37-35, I PSG el PSG 36, 36. Té una mica seria entre d'avantatge aquests ara... quatre, no? Sí. Té una mica d'avantatge el València ara mateix, que és el nouvingut, un altre cop que ho està fent molt bé i està jugant a tornejos i el nivell li està pujant. I llavors les altres tres places de promoció, perquè segona puja un directe a primera i el segon, tercer, quart i cinquè fan una promoció. És a dir, el segon contra el cinquè, que ara seria València contra PSG, i Carreuenc contra Garrigues. I el guanyador doncs, seria com el que més de la Lliga de la Premier. El Sí. guanyador entre el tercer i el sisè juga contra el que ha quedat més avall el penúltim de Per primera. tant, s'estan definint Mateix. una mica les posicions, però els quatre que haurien de jugar sembla que ja estan una mica Sí, perquè els que els haurien de posar més pressió serien el Wembley i el Pausinho, però a s'han la quedat bastant meitat, més enrere. sí, estan a la Mm. meitat de punts. Sí, Sí, i sí. no arriben. Doncs això, s'estan jugant les posicions, a veure qui juga contra qui i això, i agafant confiança per a aquestes promocions. I les últimes 5 places, que són Wembley, Pausinho, Vallgorguina, Racing d'Arenys i Intervallès, que és la clara, la qual és la seva primera lliga amb puntuacions, doncs bé, ja ha tret una victòria contra un de primera, el Baix Montseny, i 5 empats, que la fa estar amb aquests 8 punts, que bé, podria estar més amunt, però al final està última empatada amb el Vallgorguina, el Racing Arenys, que també tenen 8 punts, i per qüestions de gols a favor o de diferència de gols està per sota, però bé, que podria estar ben bé a la 18a plaça i augmentant el seu nivell com ho està fent, perquè està pujant el seu nivell clarament en el seu primer any jugant a botons. Doncs sí, doncs molt bé. Crec que amb això ho tenim, no? Això estaria a totes les lligues. Potser farem un últim repàs amb les lligues que no estan de tot definides, però ja serà més endavant al juliol, quan ja estigui tot acabat i tots els tornejos i que hem Sí. de repassar les copes i això. Però així estaria. Sí, així que espavileu, els que encara no hagueu acabat la temporada, que ja els jugadors comencen a voler vacances. Ha estat una temporada, jo Això. crec que excessivament llarga. Molt intensa. A més, ara entre el Mundial i tot aquest de l'11 de juliol, doncs encara s'allarga una mica més. Sí. I res, sobretot a tots els nivells, quan veus que pot dependre alguna cosa o estàs ahí jugant a coses, és com, bueno, va, acabo de donar una mica més, no? Últim esforç i Fins al durant més final. i també llavors està bé arribar a juliol als meitats i tenir un mes i mig o una mica més de vacances per tornar al setembre amb forces.
Sí, sí, sí. Doncs molt bé. També aviam si aviat surt ja una mica el calendari des d'aquí de l'any que ve, Sí, que quedi una mica vist per sentència i així també la gent ja es comença a organitzar. això. I ja ho tindríem, les lligues. Sí, tant. Properament farem un episodi de tornejos, els que ens falten Ciutat de Barcelona, el Màsters, el Mundial d'Osona al final com ha acabat, el Mundial que es farà a Palau més així amb totes les seleccions i gran, Sí, i també doncs, les copes que falten per sí. explicar. Bueno, crec que hi ha l'Open del torneig aquest de Pradell, també, que, Sí, que ja és el Pradell. obert, que aquest ja vés a saber, que deu caure ja Això. uh, Sí, crec que aviam quan el 20 i alguna de fora de juliol era. temporada cau. Sí. Sí, Però això i bueno, també la Lliga de Campions de Reus, algun torneig petit intern que queda allà també. ja ho comentarem amb una caipirinha a la mà. Això sí, potser un altre escenari, no? Doncs Doncs res, vinga, fins aquí és tot avui. i tant. Ens veiem aviat. Que us hagi agradat i ens veiem. Adéu, adéu.